setmana, com sabeu, s'ha confirmat ja que a Catalunya tenim els primers 4 casos de verola del mico. Es tracta de persones amb vinculació amb altres casos que s'havien detectat a l'Estat. A Espanya ja hi ha 90 casos confirmats. Corbella, bona tarda. Com estàs? Molt bona tarda, Helena. A veure, situa'ns una mica amb això de la verola del mico. Ens hem de preocupar? A nivell de població general no, però no deixa de ser un virus nou que ha arribat, que en aquest moment encara estem en fase d'expansió dels diagnòstics. Apareixeran més casos els propers dies, a més llocs. Les properes setmanes seran molt importants per tots aquests brots que tenim fora d'Àfrica, a diferents llocs, per controlar-los. I de cara, posem a la tardor, no posem massa, perquè costarà uns mesos controlar això, de cara a la tardor, esperem que tots aquests brots de fora d'Àfrica estiguin ja sufocats i a partir d'aquell moment la malaltia continuarà sent endèmica d'Àfrica, continuarà sortint d'Àfrica de manera esporàdica de tant en tant, però la resta del món ja no ens agafarà desprevinguts. La clau aquí serà contenir aquests brots a les properes setmanes i mesos. D'acord. Avui el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, deia que cal estar alerta, però no preocupar-se. Sentim-lo. Hem d'estar alerta, alertats, no alarmats, no és una alarma. Cursa majoritàriament d'una manera benigna i autolimitada moltes vegades, que dura 2-3 setmanes, però autolimitada. Sí que en alguns casos, però això passa no amb la verola del mico, passa amb totes les malalties, que és persones molt fràgils, persones immunodeprimides, persones que tenen malalties de base, com deia, evidentment tenen un risc més elevat. Per tant, és important saber que no ens hem de preocupar. Sí que és cert, Corbella, que és una malaltia que a nivell cutani és molt vistosa. Es veu molt i fins i tot pot preocupar, no?, quan veus tota aquella erupció. Explica'ns també una mica com es transmet aquesta malaltia. Sí, deixa'm afegir abans una dada pel tema de la preocupació. Sí. Tenim en aquest moment uns 300 casos, gairebé 300 a Europa, comptant el Regne Unit, per una població de 500 milions d'habitants. Per tant, és una malaltia que és molt minoritària. Per tant, a nivell de població general, i tenint en compte que és un virus que es transmet no amb facilitat, per la població general no és un motiu de preocupació. Tu i jo segurament tenim un risc ínfim de contagiar-nos. Els col·lectius concrets on s'està transmetent aquest virus en aquest moment sí que tenen més motiu per estar alerta. Aleshores, em preguntaves la manera de transmissió. Es transmet per contacte molt estret entre persones. S'ha vist que es transmet, per exemple, en persones que tenen relacions realment molt properes. Això no és com el coronavirus, que es pot transmetre per l'aire a persones que ni coneixes, que estan a gran distància, no, aquí requereix un contacte molt estret. La transmissió pot ser respiratòria, amb gotes relativament grans que cauen pel seu propi pes, pot ser amb contacte amb les lesions que estan infectades a la pell, i per tant, en tots dos casos, requereix aquest contacte molt estret. I possiblement també per intercanvi de fluids sexuals o de saliva. I quins símptomes, aquells primers símptomes que ens haurien d'alertar que alguna cosa està passant? Perquè aquesta erupció que estàvem veient ara en imatges, entenc que és un cop la malaltia ja s'ha desenvolupat. Però inicialment què presentes? Quin quadre presenta? Una mica de febre, una mica d'erupció cutània com estàvem veient? Què és? Mira, precisament s'acaba de presentar aquesta setmana un estudi, que és el primer estudi en pacients de fora d'Àfrica de verola dels micos, i una de les sorpreses ha estat que la simptomatologia és bastant variable d'unes persones a unes altres. Els símptomes típics són febre, mal de cap, mal d'esquena, una sensació de cansament. Això s'ha dit que passava sempre. És la idea que teníem fins la setmana passada, que en sabem molt poc d'aquesta malaltia. I el que hem vist en aquest estudi és que hi ha persones que tenen febre, altres que no. Unes que es troben molt malament, altres que no. Unes que tenen els ganglis inflats, altres que no. Per tant, és bastant variable. Això és important que ho sàpiguen precisament les persones que formen part d'aquests col·lectius on ara el virus està circulant, perquè tinguin en compte que si han estat contacte estret d'un cas positiu, no necessàriament els 3 o 4 dies abans tindran aquests símptomes abans que aparegui l'erupció cutània. Doncs moltes gràcies, Corbella, per tranquil·litzar-nos i tranquil·litzar també a tota la nostra audiència. Ens retrobem ja la setmana que ve. Anirem seguint l'aparició o no de més casos d'aquesta verola del mico. Gràcies, una abraçada, que vagi molt bé també al cap de setmana.